Hola, nois i noies. Avui us explicaré com fer un bon dictat i així practicar una miqueta l'ortografia. Ho podeu fer tant en castellà com en català, però recomano fer-lo en català perquè és on trobem unes miquetes més de dificultats, sí? Llavors, el que només necessitem és un llibre, el que sigui. Per exemple, jo tinc aquí un llibre de cuina, sí? Perquè m'agrada moltíssim cuina. Però vosaltres podeu agafar el que sigui que tingueu per casa. És això, ja pot ser en català o en castellà, però recomano fer-ho en català. Jo explicaré totes les normes del català i aquí diferencieu l'ortografia del castellà de la del català. Us ensenyaré a fer 3 tipus de dictats. Serà com un videojoc. El primer nivell serà el dictat més fàcil, el segon una miqueta més difícil i el tercer ja serà, o sigui, seréis los pros de los dictados. Llavors, el primer nivell, com serà? El primer nivell agafarem la pàgina que vosaltres vulgueu. Sí? Llavors, el que hem de fer és estudiar un paràgraf, per exemple, jo m'estudio aquest, amb els seus accents, amb les L's apostrofades, etc. I serà aquest el que m'hauran de llegir. El segon nivell serà una miqueta més difícil. Agafaré igualment la pàgina que jo vulgui. Imagineu-vos, jo agafo aquesta mateix. I m'estudio una pàgina sencera. Llavors, què passarà? Jo no sabré què em dictaran. Potser em dicten aquesta part o aquesta, no ho sabré. Llavors m'ho estudio tot i després serà sorpresa el que us dictaran. La tercera part serà la més difícil. La tercera part el que farem serà no estudiar, només tenir les normes, que us la posaré i us l'explicaré més cap endavant per no fallar en res, i el que farem serà donar el llibre a qui ens dicti. Agafarà la pàgina que vulgui sense que nosaltres l'haguem estudiat i ens llegirà una part. A continuació haureu d'estar superatents i superatentes perquè us donaré uns consells per arribar a fer els 3 nivells. Nois i noies, aquí tenim els errors més comuns que em trobo quan feu redaccions. Primer de tot hem de diferenciar la ortografia del castellà i la del català. Primer tenim ava, totes les paraules que acaben en ava en castellano són com B, en català amb B baixa, sí? Castellà, B alta, català, B baixa. Després, Y en castellano i latina en català, sí? Per exemple, Paula y Juana van a comprar. Paula y Juana van a comprar. En català seria la Paula i la Joana van a comprar. Aquesta I, la I llatina. La ñ, que en castellano la tenemos, en català no existeix. És NY. Després el verb haver. En castellà va amb B alta i en català va amb B baixa. I per últim, pels més grans de tots, els accents. Al castellà només existeixen els accents tancats, acentos cerrados, que són per a la derecha, són cap allà, cap a la dreta. I en català és una mica més difícil, hi ha accents oberts cap a l'esquerra, no es veu el dit, cap a l'esquerra, i cap a la dreta, cap allà. Ara us posaré les normes d'accentuació en català. Anem amb les normes d'accentuació. Depenent l'accentuació tenim 3 tipus de paraules, les agudes, les planes i les esdrúixoles. Primer de tot anem a per les agudes. Les agudes és quan la síl·laba tònica és la última. Síl·laba tònica. Tònica què és? Tònica és la més forta. Primer de tot hem de saber això. La tònica és la més forta, la que sona més. Llavors, les agudes, quan s'accentuen? S'accentuen quan acaben amb vocal, vocal més S o en, in. Aquests 3 tipus. Després, les planes. És quan la síl·laba tònica és la penúltima. És a dir, la última no, la d'abans. I quan s'accentuen? Quan no acaben amb vocal més S o en, in. És el mateix que abans, però el contrari, perquè és que no acaben. Les esdrúixoles. És quan la síl·laba tònica és l'antepenúltima, o sigui, 2 abans de l'última. I s'accentuen sempre. Aquesta és la més fàcil. Quan trobeu una paraula esdrúixola, sempre l'accentuem. Última part del vídeo. Cap a on s'accentuen les lletres? La lletra A sempre porta l'accent obert. La I i la U sempre el porten tancat. En recordeu-vos d'aquestes 3.
perquè sempre el porten cap al mateix cantó, sí? Les que varien són la E i la O. Aquestes sí que ho poden portar tant obert com tancat, perquè sobretot per la pronunciació. Però això ja ho veurem més cap endavant. Sobretot que quedi clar això, A, I, U, cap al mateix cantó. I només, si us fixeu, només s'accentuen les vocals A, E, I, O, U. ¿Sí? Nos conocemos, no vayamos a acentuar ni la T, ni la C, ni ninguna, que hay muchos futbolistas como el Rakitic que las llevan acentuadas, pero la C no s'accentua. Bueno, campions i campiones, si seguiu els consells, estic ben segur que ho fareu genial. Molta sort i molts ànims.